Si usted tiene o ha tenido una hipoteca, es muy probable que tenga una cláusula suelo. En consecuencia, tiene derecho a reclamar su anulación, así como la devolución o compensación de las cantidades pagadas en exceso. Estamos en disposición de ayudarle, estudiando su hipoteca sin ningún tipo de compromiso y guiándole o haciendo en su nombre todas las gestiones necesarias con su banco, ello conforme a la ley. No lo dude, venga y consúltenos. Acceda a un plus de bienestar y confort en su hogar, cambiando su bañera por un plato de ducha en tan solo 8 horas. Nosotros nos encargamos de la reforma. Llame sin compromiso. Germans Brunyó, recolzant aquesta emissió. Primero pensamos en un nuevo tipo. Después pensamos en ponerle un precio increíble. Pero no era suficiente, así que le añadimos el maletero de 520 litros, el climatizador y sistema de radio Uconnect. Nuevo Fiat Tipo Opening Edition, con todo esto por 10.990 euros con 4 años de garantía. Fiat Tipo, no necesitas mucho para tenerlo todo. Ven a verlo a Base Automoción, en Alcalá de Chivert. Mire qué precio. Y como siempre, propuesta de financiación. Germans Brunyó patrocina aquesta emissió. Televidents, salutacions en este mes de gener tan gelat que ja, com diem col·loquialment, s'alcen les hores. Afortunadament, s'alcen les hores. Estem ubicats així, en el carrer Alcalá Chivert, en la noble villa de Benicarló, Baix Maestrat. Havíem pensat, este que porta la càmera, natural d'este poble, ficar-nos baix el campanar a la plaça de l'església d'este Benicarló. Però en este carrer està este homenatge a eixa hortalissa, a eixa rica hortalissa dels benicarlandos, també dels navarros, dels murcianos, dels valencians, allà on fa bon clima, esta hortalissa que fan homenatge a la nostra escultura. I això és la presentació de lo que és, valga redundància, la 24a edició de la Festa de la Carxofa així en Benicarló. Com dic sempre, si me permetixen, la muletilla, com dic sempre, us ho contem en so e imatges.
I al igual que altres i altres parts del món, obligatòriament per la normativa antiterrorista, per últims aconteixements de terrorisme, també a Sivin i Carló, vostè ha vist la furgoneta i altres vehicles cruzats perquè cada camió puga fer el que se diu una malesa. Santi Torres, responsable de Protecció Civil aquí en Benicarló. Santi, desglossa-me el porqué d'estos vehículos para impedir el paso. Bueno, esto ha sido una indicación de la Jefatura de Policía Local, que nos ha indicado que los vehículos deben estar cortando físicamente lo que es el acceso a las calles, intentando encontrar el equilibrio entre no obstaculizar demasiado al público, pero sí impedir que otro vehículo pueda acceder. ¿Aducen algunas quejas? ¿Algún ciudadano dice algo por molestarle? ¿Conductor? No. Los ciudadanos, andante. No, los ciudadanos están en general muy concienciados y no hay ningún problema. ¿Y crees que realmente en caso de que alguien, kamikaze o no, pretendiera arrollar, crees que esto serviría como...? Hombre, es un obstáculo más, depende del vehículo con el que viniera, pero si te fijas concretamente en esta calle, sería complicado que accediera con un vehículo más potente que este a gran velocidad, con lo cual sí, en este caso sí que sería un obstáculo más que tendría que sortear. Santi Torres, gracias, termino diciendo aquello que, y Dios que nos libre. Exactamente, pero mientras Dios hace su trabajo, intentaremos ayudarle. Ah, está sembrado. Gracias, Santi. Venga, de nada, buenos días. I recabem l'opinió de Sergi Viana, professor de l'Escola de Cuina de Benicarló, l'Escola Pública de Cuina de Benicarló, i així estem immersos, embolicats en uns 30 o 40 cuiners, però per ahir me dia vostè, senyor Viana, que hi ha al redor de 100 cuiners. Sí, en 100 alumnes que estem aquí desplegats entre cuina, pastisseria i serveis, i també estem atenent a les autoritats, a la carpa, llavors estem repartits entre la carpa i aquí. I llavors avui estem elaborant unes 2.000 racions, aproximadament entre elaboracions calentes, com molleta de Benicarlanda, fideus en carxofa, arròs en carxofa,
i després han fet rabo de bou en carxofa també, després han fet una hamburguesa de corder en carxofa, un postre dolç és en avellana i carxofa, hem combinat els sabors de l'avellana i la carxofa, després també han fet bacallà, un milfuix d'hojaldre amb bacallà i carxofeta, salsa romesco, també han fet un trampantojo, que se diu, que el trampantojo és enganyar la vista, han fet com si fora una coqueta i una torraeta salada, però és dolç, llavors la gent quan se ho menja se sorprèn i es pensa que és una botifarra salada i és dolça. És la fira, la carxofa, dona molt que sí la carxofa, però com pot ser que dona tant de sí? Perquè hi ha coses que dius que no se casen, bueno, senyor professor. Sí, correcte. Això és el que fem. Nosaltres elaborem una base, sigui dolça o salada. I entonces, a partir d'esta base, quan fem algo dolç, fem una mermelada i perquè bullim la carxofa en aigua i sucre i a partir d'ahí la carxofa sencera triem què volem fer. Si volem fer un gelat, si volem deshidratar-la i fer un cruixent, si volem fer un puré per després fer un semifrío, una mousse o un bavaroàs, d'acord? Llavors els alumnes van buscant, investigant i anem creant les tapes que servim aquí avui. I per què la cuina s'ha ficat tan de moda, Sergi Viana? A veure, la cuina s'ha ficat de moda, en primer lloc, s'ha dignificat l'ofici, això és molt important, s'ha dignificat l'ofici en l'ajuda de les estrelles Michelin, els restaurants, l'alta cuina, els programes televisius i tota la difusió que se fa a nivell mediàtic i d'internet. I de tot això ha reforçat la evidència que és que Espanya viu del turisme. Espanya és un dels països que té millor despensa d'Europa, que tenim infinitat de fruites, verdures, carns, peixos, de casa, aigua dolça, de tot. Llavors, i que l'alumne o la persona jove que estudia aquest sector de l'hoteleria i el turisme troba feina. Llavors, una cosa pot estar de moda durant un temps, però si dona faena i dona de menjar a una part molt important del país, doncs ja és més que una moda. És un fet i un pilar imprescindible per a l'economia. Totalment d'acord. La meva opinió no pinta perquè estic que sí per comunicar i no per opinar, però realment estic d'acord. I mos ho tenim que creure, mos ho tenim que creure, i la festa d'avui és veure tota aquesta gent que han agarrat el cotxe un diumenge, han fet 50-100 quilòmetres per vindre aquí avui. Això és també s'ha de valorar. S'ha de valorar. I han de dir, gràcies a Déu, la climàtica, el temps, si arriba a fer un temporal, que ara fet? S'ha postergat un altre cap de setmana? Li puc dir que si fa 18 anys que està a l'escola, que venim aquí tots els anys, jo amb 18 anys no he vist mai ploure. Vaja. No, si hi ha algun sant o la carxofa té... Sí. Per un diumenge, jo no he vist mai ploure. Llavors, el plan B no s'ha activat mai. Hi ha un plan B activat, però mai s'ha activat. Senyor Viana, lo dixo que vostè... Molt de gust. Permetíssim l'expressió, porto endavant este cotarro i que triomfo l'any que ve, l'any 18. Agraïts a vostès de venir. Gràcies. Molt bé, gràcies. Salut. Vinga, gràcies. I l'associació de la dona de Benicarló, presidida per Pilar Ortega e Irma, vos explicarà aquestes dones tan afaenades que tenen d'èxit, què estan vostès exposant així i venent. Bueno, nosaltres sempre cuinem en base de la carxofa i bueno, pues, lo que ja fa 24 anys que es posem i bueno, tot és casolà, pues, bueno, tenim pastissets de carxofa, judiones con el carxofa, la base és la carxofa, que és de lo que se trata. I bueno, la veritat és que tenim molta sortida perquè a la gent li agrada molt, perquè està fet a casa, i bueno, i poca cosa més, tenim salat i tenim dolç, i anem molt bé. I li pregunto a vostè, què és el que té més èxit? Bueno, la gent el que valora molt és que és un tipus de cuina tradicional. Entonces, a veure, lo innovador funciona, però lo tradicional també funciona. Entonces, així, quan parles de plat de cullera, pues té molta acceptació. Igual el judion, que el cigró, que les almondiguetes, que el plat aixina més de cullera és el que a nosaltres ens funciona millor. I del principi de la Fira de la Carxofa, que aquesta associació ix i exposa i ven del principi? Des del principi, sí. L'associació farà l'any que ve, bueno, el curs que ve, farà 35 anys i sempre, tots els anys ha sortit.
Endavant i hasta el fin de la, del cent, vamos, fin de segle. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. En este caso, en este pueblo, en Benicarló, obligado cumplimiento, cuando va a este mensaje de comunicación a un pueblo, siempre recabe la opinión de la primera autoridad civil, y en este caso, inevitable, Charo Miralles Ferrando, la cual está contentísima, indudablemente. Pues sí, la veritat és que la Festa de la Carxofa s'ha consolidat a Benicarló com una de les grans festes de la comarca i a, tot, a nivell estatal penso que també, convertint Benicarló en el centre de la gastronomia a tots els nivells. No? Este últim cap de setmana de gener sempre se celebra la Festa de la Carxofa a Benicarló, comença el divendres en el sopar de gala, on aquest any li hem donat el distintiu de carxofa d'or a Ricard Camarena, un gran xef valencià que utilitza el producte de proximitat. El dissabte va ser ahir, van torrar 2.000 quilos de carxofes a la brasa i van també fer ball aquí al mig de la plaça Constitució i la veritat que va ser, està molt animat. I avui és el dia de la demostració gastronòmica on tots els restaurants i associacions de la dona de Benicarló surten per oferir totes les elaboracions a base de carxofa, que la veritat és que tenen molta imaginació i cada any s'esforcen més i més en posar aquest producte absolutament a tots els, de les elaboracions i a tots els plats que fan aquests restaurants, als quals agraeixo des d'aquí tota la seva implicació i tota la feina que fan en favor de Benicarló. Ixa de O, ixa denominació d'origen de la carxofa, quant de profit saben vostès traules? Vostès benicarlandos són especials, carai! Sí, sí. Ja tenim 19 anys de denominació d'origen carxofa de Benicarló, un producte de grandíssima qualitat i ja coneguda a tots els nivells. No? I sempre dic, a mi m'agrada dir, que el que Benicarló avui en dia estigui situada en el mapa gastronòmic i, en el, i sigui un atractiu turístic gastronòmicament és gràcies a la implicació de tot un poble. Això no seria possible si només sigués el sector agrari el que estigués implicat. Això és la implicació absolutament de totes les associacions, de tots els restaurants, bars, cafeteries i, per suport, els productors, la cooperativa, el Consell Regulador, tots, l'Ajuntament, treballem tots units per a fer de Benicarló el que és avui en dia. És curiós que vostès fiquen a un siri, algun sant, o a una rogativa perquè, perquè uns temporals i vostès me dia fa un moment un professor de cuina, fa 18 anys que així no plou com vostès fan la Fira de la Carxofa bueno, i resulta bueno. Que... Això que és una... Vostès fiquen un... Algo fiquen per ahí, una rogativa. Bueno, pues deu ser Sant Bertomeu, el Cristo del Mar, Sant Gregori, tots els sants de Benicarló se confabulen per a que no plogue. La veritat, este cap de setmana sí que donaven aigua, va ploure el divendres, estàvem una mica neguitosos, però pues, ja vam veure que les previsions eren favorables en esta festa. Si plogués, pues, pensaríem en una altra cosa, tindríem un plan B, o ho faríem al poliesportiu, per exemple, que tenim una pista coberta, o posaríem pues, algun tipus d'entoldat. Aquí tenim ara també una carpa al mig de la plaça Constitució, en la qual pues, a partir del divendres ja van començar també els xiquets de les escoles a fer activitats de, relacionades amb la cuina de la carxofa. Ahir pues, també en el tema de la torrada també se va utilitzar i després per animar-se a verbena popular. I avui pues, també hi ha gent que la utilitza pues, per sentar-se i degustar aquestes elaboracions que han fet els restaurants. Però si algun any plogués, pues, sempre hi ha un plan B, Benicarló. És un poble molt gran i tenim recursos per a poder-ho fer en un altre lloc. Dos anys com a alcaldessa, Charo Miralles, i n'hi ha consens a l'Ajuntament en aquests temes de la carxofa? N'hi ha consens total i absolut. Com he dit, és la implicació de tot un poble i dels partits polítics també, perquè la veritat és que jo només fa dos anys, bueno, des del juny del 2015, que sóc alcaldessa. Abans havia sigut regidora durant 8 anys a l'Ajuntament de Benicarló i en quan ara ha canviat el govern, però n'hi ha un consens total i absolut en que la festa ha de continuar. És un motor econòmic molt important, precisament penso que avui per avui Benicarló en el tema de la carxofa té un potencial econòmic ahir, en el tema dels restauradors, en el tema turístic, en el tema del turisme verd, del turisme blau, que és el que volem potenciar a través del Pla Estratègic de Turisme, i n'hi ha un consens absolut de tots els partits. De fet, tots els partits polítics, tots els regidors, ja podem estar al govern com a l'oposició, tots acudixen a tots els actes i n'hi ha suport total i absolut a la tasca de l'equip de govern. Per suport, la responsabilitat és de la regidoria d'Agricultura, junt amb la de Turisme, en l'organització de la festa, però sí que n'hi ha un consens absolutament de tot. Estic despedint alguns convidats que ens venen a veure avui. I n'hi ha un consens absolut perquè això no se pot perdre i n'hi ha que apoyar-lo, claro que sí. A mi, a més, aquí a Benicarló no tenim cap problema entre els partits polítics. Vull dir que una cosa està bé i una cosa funciona,
l'any que he fet, qui l'hagi fet, això beneficia al poble, no? I llavors, en aquestes coses no ens hem de fixar qui ha iniciat la festa o qui ha treballat, perquè penso que tots hem de tirar del carro, tots formem part del poble i tots hem de procurar que Benicarló segueix que endavant i que sigui un poble cada dia pues, en més activitat. Televisió Local Alcosseber és un mig de difusió provincial, però vaig a donar un dato que serà molt agradable pels televidents d'Alcalà. La senyora alcaldessa, sa mare és d'Alcalà. Jo sempre ho dic, ma mare és gaspatxera, se va casar a Vinaròs fa molts anys, però sí, sí, encara tenim família a Alcalà i molt orgullosos, clar que sí. Senyora alcaldessa, molt agradable aquesta entrevista, gràcies pel seu temps i hasta l'any que ve. Gràcies a vosaltres per la difusió que feu. Jo sempre dic que els mitjans de comunicació també són molt importants perquè no seria la festa, no tindria la difusió que té ni tindria la promoció que té si no sigués gràcies als mitjans de comunicació. I sí, és que tots som importants i moltíssimes gràcies a vosaltres. Bon dia i gràcies. Bon dia. I el concejal Joaquín Bueno Bosch, Chimo Bueno, tocayo, ja que recabar l'opinió, entre moltes carteres vostès i Benicarló, quines ostenten? Ah, jo em porto tres reals, o sigui, porto de governació per tant a la policia, encara que també està al cementari dins de l'àrea de governació, després soc regidor d'educació i també el de medi ambient. Anem a ficar-nos en xafruita, perdó, verdura, que és la carxofa que vostès li estan traent, vamos, a part del cinar, aquell suc, més suc encara. Sí, sí, bueno, és una hortalissa tradicional de Benicarló, jo soc de família llauradora, la conreàvem a l'hivern, sobrevivíem en ella, però cal reconèixer que des de fa dos o tres dècades el tema de la gent prendre's seriosament. Clar, sí, al camp de Benicarló s'ha produït molta cosa, però la més típica aixina en un renom és la carxofa, se li pot treure, i cal dir que des de l'Ajuntament i des del Consell Rector Regulador de la Missió d'Origen han fet un gran treball per tal de que en aquests moments, si, bueno, ja ho heu vist avui la gent que ve, la carxofa siga, ja era coneguda, però té eixe punter de qualitat que a vegades, bueno, no li dona eixe punt d'acceptació de la gent. Hi ha carxofa ecològica, si vingui Carlo? Se n'intenta fer, penso que no encara. El tema d'ecologia, hi ha gent que ne fa, segurament sí que fa, però no tant, a millor no estarà dins de la dimensió d'origen. És un repte que a millor, igual com en l'agricultura convencional, de fet, hi ha hagut ja alguns moviments des de conselleria, des d'alguns sectors, de poder tirar endavant l'agricultura ecològica. Bé, costa, però és un repte, que com dic. El mig ambient de Benicarló està ben contemplat per la regidoria que vostè porta, i inclús per tot el consens de l'Ajuntament, el consistori? A veure, el medi ambient és tot, molt. El problema és que la regidoria de medi ambient controlem moltes històries, la regulació de FEM, les aigües, el territori, però bé, jo crec que sí, se podria fer molta més cosa a voluntat. Hi ha cosetes puntuals, com són en aquests moments, pues, bueno, que ja va sortir l'any passat en la base del Bobalà, que està una mica abandonada i que enguany volem refer-la una mica. Bé, dins del territori, pensa que també, deixa consciència, ser un poble exmenem llaurador, que sí, que té la seva part industrial, però que tot pot millorar. Ja en aquests moments, i antes ho comentaven els companys, que també, el repte que ara té des de l'Ajuntament és la part cívica. És a dir, en aquests moments estem trobant que la gent ha perdut una mica eixa consciència que en aquell moment tenia de saber reciclar, saber reaprofitar les coses. Ara millor, si tiro un vidre al de la basura no passa res, i si tiro un plàstic al de paper no passa res. És a dir, aquesta falta de conscienciació vam tindre, suposo que com a tot arreu, el gran boom del mosquit tigre, que pareixia que era el més, però penso que la gent hauria de començar a replantejar-se aquestes premisses mediambientals que són bones per tots. És a dir, si volem també tirar endavant la recollida orgànica, hem de ser que la gent sigui encara més conscient, de separar en origen i de saber destriar cada contenidor. I no val allò de dir que és que a mi ja me cobren el reciclatge. Mentira, el reciclatge no te cobre, te cobren el cànon de recollida i tractament. El reciclatge és una cosa de cada un i en tots els pobles tenim els contenidors de selectiu i és un bonus d'aixòs contenidors, és el que fa que el poble, bueno, que realment sí que reciclem i que siguin conscients en el medi ambient. Inevitable parlar de ixe temporal, ixes platges, ixe litoral benicarlando. Bé, com a tot, possiblement no com en altres llocs, però sí, la part que, per exemple, va fer fa dos anys el Ministeri de Foment fent unes parcel·les a la zona de la Mar Xica, el temporal les ha destrossat, les ha deixat inservibles, també ja ho sabíem, és a dir,
la zona de Penya-Segats, que també això l'Age també ha fet una mica de mal, i fora d'ahir els altres dos punts més importants, com el Morrongo, que perga una mica d'arena, o la Caracola, que l'arena entra dins la sorra, el saldó entra dins de la carretera, són dins de l'imponderable, i el tallament ja inevitable per mala planificació, per com se va fer malament el passeig de la ratlla del Terme, que això sí que és un problema, que quan hi ha un petit temporal se mos bloqueja este vial, este tros de vial que és inaccessible, tant pels veïns com per a la circulació normal. Però fora d'ahir, pues bueno, penso que hem sortit no tan mal parats, és a dir, podria estar millor, però millor és menys afectacions, però bueno, se va demanar també entrar dins de la zona catastròfica i dins de les mesures pues, demanar, clar, com dia, també hi ha una altra qüestió molt important, que és com s'actua a la costa nord, que és tota la zona de la Mar Xica i Surrac, per evitar que realment no este temporal que ha sigut extrem, és a dir, de fora, però com se vol levantada i com se vol temporalet ja fa mal en tota aquesta zona, perquè està molt desprotegida. Entonces, uns demanen espigons, uns altres demanen altres actuacions, però bueno, algo s'haurà de fer i això és del Ministeri i el Ministeri hauria de prendre les mesures per fer-ho. Esperem que sí. Senyor consejal, gràcies pel seu temps. I, bueno, queden unes hores encara de la festa de la carxofa de Nicarló, que les gaudisca vostè. Igualment, gràcies a tots i, bueno, i vatos també. Vale. Va, molt bé. Vale, Ximo, toca jo. Bé, vale. Ha quedat molt bé. I també, una de les tantes autoritats polítiques que ha vingut a este poble de la Plana Alta del Maestrat, millor dit, Joan Baldoví Roda, reclamem l'opinió. Vostè venia sovint així, coneix este poble? Jo coneixia el poble, he vingut de campanya electoral, he vingut a fer alguns actes, he vingut a conèixer el poble, però no coneixia esta festa. I la veritat és que me'n vaig gratament sorprès de la versatilitat que pot tindre un producte tan senzill, un producte de tota la vida, com és la carxofa, i veure les elaboracions tan cuidades, tan, en fi, de dolç, de salat, en fi, mil combinacions de la creació. M'he quedat sorprès. I sobretot, i li ho estava dient a l'alcaldessa, m'he quedat molt sorprès de la implicació de tot un poble en esta festa. Jo crec que és fonamental per a l'èxit de qualsevol iniciativa tindre darrere el poble implicat. Per tant, enhorabona a tota la gent de Benicarló, perquè esta és una festa que sorprèn molt gratament. Òbviament, dir carxofa és dir Benicarló, però fem un sesgo i pixem la verdura i passem un poc un tinte de la política. Vostè acaba de ser entrevistat en Benicarló Ràdio i entre les coses que vostè ha sentit dir és que realment, bueno, pues que està molt bé el tripartit, el pacte del Botànic, i que arribarem fins al final. Sí, jo crec que és saludable que hi hagi alternàncies en el govern. El Partit Popular portava 20 anys, ha tingut una època que jo crec que han hagut, en fi, episodis negres i molts vicis adquirits, i és bona l'alternança. I jo crec que per primera vegada, després de que els valencians hagin sigut notícia a tots els mitjans per temes de corrupció, temes obscurs, és bo que els valencians donem una lliçó a la resta de l'Estat d'estabilitat política, és a dir, de que pot haver un govern integrat per dos partits i recolzat per fora per un altre partit, que és capaç de donar estabilitat a un govern, tindre un full de ruta i portar-lo a terme. Jo crec que, sincerament, estic orgullós del nostre govern, perquè crec que està donant una imatge de serietat i una imatge d'intentar, per damunt de tot, tindre un full de ruta que intenti solventar els problemes tan difícils que tenim els valencians. Estava dient-li abans, a micròfon tancat, que una diputada nacional, Marta Solí Fresquet, és del Carles Verd. Sí, la veritat és que Marta és un luxe. Marta és una xica jove, i de vegades els joves no se'ls considera com se'ls hauria de considerar, però els joves tenen una qualitat que bueno, va aparellar a l'edat, i és l'ímpetu, és les ganes, és, en fi, l'apassionament per la política. I Marta és una gran diputada que està complementant el grup de compromís allà al Congrés. Jo, en fi, des d'este mitjà, salude a Marta i dir a tota la gent d'Alcalà i a tota la gent de Castelló que tenen una gran representant allà a Madrid. Castelló també existeix. Són les paraules de Joan Baldoví i Roda. Moltes gràcies.
i fins que vostè torna per a ser Benicarló. Encantat i encantat d'estar en contacte amb tota la gent de Castelló, que per a mi són com si foren els de casa, perquè el meu país va del Sénia al Segura. Gràcies. Adéu.